tothom que no vulgui que es tornin a tancar totes les portes, que es tornin a tancar totes les finestres, que ens tornin a situar una altra vegada en posició de derrota i de retirada a les classes populars i als independentistes en aquest país, que el 24 de maig i el 27 de setembre hem d'omplir les urnes. Per una vegada, no només ens hem de mobilitzar al carrer, sinó també d'omplir les urnes massivament, els ajuntaments els hem d'omplir d'alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores, independentistes, socialistes i feministes, perquè serem la garantia que ningú en el bloc sobiranista pactarà amb l'estat espanyol, que ningú es farà enrere, que omplirem de drets socials i democràtics la independència de Catalunya i que farem que aquest sigui un projecte majoritari de la societat catalana, que és el que necessitem per blindar majories el 27 de setembre i que no ens tornin a tancar les portes al canvi i a la llibertat. Per tant, aquest 24 de... cames, mans i tot el que sigui necessari per guanyar i per capgirar la història.